Soc Anna Francés, professora de valencià des de fa 14 anys. Actualment treballo a l'IES Gabriel Miró d'Oriola, al Baix Segura, on pràcticament he centrat la meva tasca docent. Al llibre Via Oberta de primer de batxillerat m'he encarregat de l'apartat de comunicació i tipologia textual. Doncs alguns dels aspectes que fan d'aquest llibre una proposta original i innovadora serien, per un costat, la diversitat laboral dels autors que hi participem, que ens ha permès crear un ventall molt enriquidor de propostes i activitats, i, sobretot, per un altre, el caràcter immediat, actual i proper de tots els continguts i activitats que treballem, perquè l'alumne no es quedi tan sols en plànol teòric, sinó que puga veure l'aplicació real d'aquests continguts a partir, per exemple, de vídeos, enregistraments, activitats orals, enllaços d'interès, etc. Si vols millorar l'assignatura de valencià de primer de batxillerat, es recomana Via Oberta.